Nosaltres, des de fa ja pràcticament 8 o 9 mesos, venim reclamant que ja de manera explícita, abans ho havíem fet no tant en campanya, que es posi fil a l'agulla amb la posada en marxa del conjunt fabril de Can Ricard, que és un conjunt que està en aquests moments absolutament paralitzat i nosaltres pensem que se li ha de donar vida, ja sigui a nivell de treball, a nivell d'activitat, del que sigui. Nosaltres ho entenem com un moment crucial perquè és justament quan fa 5 anys que se va que se va assignar de manera definitiva la concessió a la Universitat de Barcelona d'aquest recinte. Llavors nosaltres entenem que la universitat ha fet moltes passes i ha intentat fer coses, últimament al campus de les Arts, però hi ha un problema molt rellevant que és el de recursos i temem seriosament que aquests recursos no arribin mai i aquest estat en el que està actualment el conjunt de Can Ricard s'allargui ja de manera permanent i se deteriori el propi patrimoni, per una altra banda també l'activitat de treball que hi pogués haver aquí. Hem engegat una campanya que és una campanya, per una banda, de denunciar i de demostrar l'estat en què està Can Ricard, per l'altra, propositiu, és a dir, s'ha fet unes enquestes per engegar un procés participatiu perquè la gent vagi fent propostes de quina podia ser l'activitat aquí, és a dir, per tenir elements que siguin el màxim oberts possibles per tornar l'activitat aquí, que insistim, que el que volem és que això sigui actiu, que sigui un lloc que vagi endavant, que permeti, a més, cosir el Poble Nou, cosir Provençal de Poble Nou en la resta dels barris del Poble Nou i donar continuïtat a l'activitat d'aquest lloc. Nosaltres el que demanem a l'Ajuntament és que tingui sobre la taula un projecte concret de Can Ricard amb recursos i, si no, que obri la possibilitat a donar-li altres oportunitats, que hi ha demandes concretes, algunes demandes inclús recollides pel propi Ajuntament en el pacte per un 22 arroba més sostenible i social i que, per tant, que hi ha sobre la taula moltes alternatives abans de tenir-lo tancat.